Amb només 15 anys, Thaïa Pérez ha fet història al rugbi femení de les Illes. Ha estat la primera atleta en accedir al centre de tecnificació i el seu talent li ha permès arribar a jugar a la selecció balear. Aquesta apertura mallorquina normalitza el fet de compartir escenari amb els atlots. Yo lo llevo muy bien, llevo muchos años ya integrada en el rugby y los chicos me tratan como una más y todo súper, súper bien, la verdad. Pérez té l'anhel de jugar qualque dia amb la selecció espanyola. De moment, aquest cap de setmana ha defensat els colors de Balears en el campionat d'Espanya de la categoria sub-16 davant València. Allà ha coincidit amb Maria Vidal, una jove valenciana que persegueix el mateix somni. Yo creo que muchas chicas tienen miedo y pueden realmente jugar porque no hay nada que les diga o les impida que no jueguen. Y cuantas más, pues mucho mejor, y así va creciendo el rugby también femenino. Valencia, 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 Valencia.